En aquest vídeo t'ensenyaré a utilitzar, a fer servir aquesta aplicació que es diu Flashcards, targetes. Per què serveix? Per aprendre nou vocabulari, en aquest cas en català. Bé, doncs aquesta aplicació té molt bones ressenyes, té 4,6 de 72.000 i més de 5 milions de descàrregues. És a dir, t'estic recomanant una aplicació que funciona superbé per aprendre vocabulari. Aquí tenim una miqueta, podràs veure un vídeo i aquí veus una miqueta també com funciona. Té una interfaz molt bonica, molt fàcil d'utilitzar i res, aquí podràs fer diferents exercicis. Bé, doncs començo amb l'explicació de com s'instal·la aquesta aplicació. Hem d'anar a Google Play, anem a Google Play, després aquí al buscador, ¿sí? O aquí, a buscar, li dones a tarjetes, l'escriurem en castellà, tarjetes, i li dones a buscar. I hem d'instal·lar aquesta aplicació que diu Flashcard Targetes, aquesta d'aquí. Sí? Bé, cliques i després tu li has de donar a instal·lar. Quan s'hagi instal·lat, li dones a obrir. I ara t'explicaré com funciona. Bé, esperem que carregui una miqueta. I ara el que farem és... Bé, ha sortit un anunci. Això passa, perquè és una aplicació gratuïta. Esperem que acabi. I ara el podré eliminar. Bé, el tanquem aquí. En aquest botó, si te surt un anunci, li dones aquí i el tanquem. Bé, i ara aquí tenim l'aplicació. L'aplicació el que farà és fer un recull de les paraules que tu has d'aprendre. Per exemple, imagina que no saps com es diu silla en català, que és cadira, doncs totes les paraules que te vagin sortint les apuntarem a un conjunt de paraules. Bé, anem a crear el nostre primer conjunt de paraules. Li dones aquí on diu crear conjunto, sí? I aquí li posarem el nom. Per exemple, paraules en català. Bé, i per guardar el conjunt li cliques aquí a guardar. Bé, ja hem creat el conjunt paraules en català i ara hem d'afegir aquestes paraules. Com es fa? Clicarem a añadir tarjetes. Li donem. I aquí baix a añadir tarjetes. Molt bé. I aquí hem de posar la paraula en castellà. Sí? Perquè nosaltres el que farem, aquest exercici de castellà-català, a veure si les sabem memoritzar i sabem què signifiquen en català. Per exemple, posarem silla, sí? Silla, i aquí on diu definició, cliques, li dones amb el dit i poses cadira. Assegura't de que has de revisar que estigui ben escrita la paraula, sí? Cadira. Així. I ja per guardar la paraula, o podem afegir la següent targeta. Hem d'afegir un mínim de 6 per poder-te ensenyar tots els exercicis. D'acord, afegirem la següent i aquí, per exemple, podem posar mesa. I cliquem i taula. Perfecte. I després añadir siguiente tarjeta. Ara posarem, per exemple, bolígrafo. Bolígrafo en català és bolígraf. Així. I anem. Ara, per exemple, podem afegir agua. I en català és aigua. I una altra vegada, añadir siguiente tarjeta. I, per exemple, madera. Madera en català és... Què és madera en català? En català és fusta. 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 Recorda que ha d'estar ben escrit, si no, la liem. Madera, fusta. I falta una més. Añadir tarjetes. I he pensat en fuego, que en català fuego és foc. I ja està. Com que ja tinc 6 per poder practicar i ensenyar-te com funciona. Bé, d'aquestes 6, tu després pots eliminar-les. Per exemple, a fuego, si ja no la vols, li dones els 3 puntets i eliminar. Bé, anem a practicar per què serveix guardar aquestes paraules en aquesta aplicació. Li donem al botó, aquí tenim baix de practicar, li dones, i podem fer una revisió bàsica. Jo recomano sempre començar amb la revisió bàsica i una vegada que ja vagis memoritzant les paraules, vas avançant amb els exercicis fins que arribis a revisió d'escriptura, que aquest ja el que faràs és escriure la paraula. Bé, comencem amb revisió bàsica. Li donem i aquí veus
Aquí a la roda, en aquesta roda, si te surt la paraula en català, dona-li en aquesta roda i tot això ha d'estar igual que jo. En aquestes opcions han d'estar igual que les tenc jo. Perfecte, doncs bé, aquí de què es tracta aquest exercici? Doncs que repassis mentalment. Tu dius, val, d'acord, silla, com és silla en català? Jo penso que és cadira. I li dones aquí enmig, amb el dit, i ja te surt la solució, te surt la paraula en català. A veure que tarda una miqueta. El mòbil, no sé per què tarda tant. Silla i cadira. A veure si canvio això. Ara, bé, cadira. I si has acabat, doncs li dones a si t'ha resultat fàcil, normal o difícil. Si no la sabies, dona-li a difícil i així ell t'anirà guardant les paraules que te costen més. Mesa, doncs bé, aquesta és fàcil. Taula, no? Jo li dono aquí enmig, li dono aquí enmig i ja me surt que és taula. Després, bé, vas fent així, després li dones a fàcil i bolígrafo. Li donem i veiem, és que tarda una miqueta, és el meu programa de gravació, que tarda una miqueta entre el que t'està ensenyant el telèfon, jo li acabo de donar, a veure, bolígraf, val, aquí ha sortit, bé, aquesta era fàcil. Agua, a veure si aquesta va una mica més ràpid, li dono i va canviar a aigua, aquí, aigua, i aquesta també ha estat fàcil. Bé, sortim d'aquest exercici, li donem aquí endarrere, en aquesta opció del mòbil, aquí, sí, i no sé si estàs veient ara, i aquesta part no s'estava veient, ara suposo que sí, s'està veient bé? Bé, cliquem i sortim d'aquest exercici, li donem aquí endarrere, sortim d'aquest exercici i ara anem al botó practicar. Com funciona el segon exercici? Seleccionar definició. Bé, li donem i aquí hem de fer clic amb el dit a la paraula que tu creus que és correcta. En aquest cas, madera és fusta. I surt en verd i ara ja surt una altra. Fuego. Doncs fuego és foc. Silla. Silla és... Imagina que m'equivoc. Bolígraf. Te surt en vermell. No, perquè bolígrafo és bolígrafo. I si li dono cara a silla, cadira, i ja passa a la següent paraula, que és mesa. I així fins que acabis. Anem a acabar-lo. Mesa és taula. Bé. I bolígrafo és bolígraf. I agua és aigua. Veus? I ara te surt un resum. Has fet 5 preguntes, les has respost correctament i una incorrectament. Bé, li dono que hecho, que no vull repetir aquest exercici, i ara anem a fer un altre exercici, practicar. Hacer coincidir les tarjetes. Farem un clic aquí i bolígrafo, per exemple, bolígrafo és bolígraf, sí? Silla és cadira, agua és aigua, i fuego és foc, i madera és fusta, i mesa és taula. Perfecte, tot correcte. Clicam a hecho i anem a veure el darrer exercici que pots fer amb aquesta aplicació. Cliquem a practicar, li donem a revisió d'escritura i ara aquí també assegura't que m'ha passat que surt la paraula en català. Clica aquí en aquestes opcions i això ha d'estar d'aquesta manera, tot desactivat, sí? Bé, doncs ara li donem a silla i ara tu has d'escriure la paraula cadira i li dones a enviar. Cliquem aquí a enviar i veus que ja t'ha posat que l'opció és a veure, ha sortit en verd, veus? Ha sortit en verd, així que siguiente. Fuego, doncs ara vaig escriure-la malament, vaig a posar fuku i enviar, li dono a enviar i surt en vermell, val? Veus? Surt en vermell, has de tornar, aquí te posa la paraula foc perquè la recordis i has de tornar a escriure la paraula correctament, foc. Siguiente, tarjeta. Madera, i escrivim fusta, fusta. Enviar, surt en verd, siguiente tarjeta. Has vist com va, no? Bolígrafo, doncs escrivim bolígraf, així. I enviar. A veure si podem acabar ja aquest exercici. Siguiente tarjeta, falta aigua, enviar, sí, perfecte, siguiente tarjeta, i taula, enviar, perfecte. I ja hem acabat, veus? 5 paraules repassades, 5 paraules correctes i una incorrecta. Bé, cliques aquí a hecho
I veus, aquí també és interessant això que diu no memoritzadas i memoritzadas, li dones aquí a no memoritzadas i diu que aquesta era la que més t'ha costat. Ho dic perquè també pots clicar i practicar les que t'estan costant, les que t'estan costant de memoritzar. I les que ja se suposa que tens apreses, les tens aquí. Sí? I si vols afegir noves paraules, tu li dones añadir tarjetes i te pots afegir noves paraules. I si vols eliminar alguna paraula, doncs li dones els 3 puntets i eliminar. D'acord? També pots afegir a ignorades, perquè si ja te les vas aprenent, doncs no fa falta que les tinguis aquí. Sí? I poca cosa més, no sé, te pots crear diferents conjunts de paraules, li he donat aquí endarrere. Per exemple, tu podries crear paraules del cos, paraules de l'escola, paraules d'alimentació, paraules de la feina. Podries crear diferents conjunts de paraules i practicar. No és necessari crear aquí 400 paraules, sinó que les pots crear temàtiques. Simplement per crear una altra llista, li dones aquí a crear conjunto i ja te crearàs una altra llista com he explicat. I bé, per la meva part és tot, espero que t'hagi agradat el vídeo. Si és així, deixa'm un comentari, et pots subscriure i recorda que a profedecatalà.com tens tots els cursos pas a pas per aprendre català des de zero. Recorda que són classes que estan ja gravades amb exercicis i que tu pots seguir al teu ritme. Recorda, profedecatalà.com. Ens veiem! Ciao, ciao!